És a dir, tot és a Peyron. És a dir, hi ha uns moments dolços de la humanitat quan retornen als seus orígens en què tot és a Peyron. Això, per exemple, és a Peyron quan la societat està tota la merda ben ordenada, però es tolera, com a mínim, i si no s'afavoreix, que els carnestoltes es siguin tot al revés. No, el carnestoltes és un Aperon. És un és una demostració, diguem-ne, de la necessitat aquesta, que totes les civilitzacions el tenen, aquestes coses, totes. I si no el tenen, almenys s'ho permeten a si mateixes quan un sistema fa fallida, fa figa. No? Hi ha que entren en crisi. Doncs hi ha uns moviments revolucionaris que són interessantíssims, en què tot és permès en aquell moment. Si vosaltres llegiu ben llegit algun escrit, hi ha dos o tres volums, hi ha alguns autors com ha fet molt bé la Revolució Francesa, no la que posa els llibres de text, sinó el que va passar realment, tot es va experimentar allà. I una miqueta aquí la transició també va passar igual, i per això tots la recordem com una espècie de mite, la transició, perquè va ser l'únic moment en què vam poder fer una mica el que volíem. Hi ha una broma que quan va venir el Franco aquí a Barcelona, doncs jo estava a dalt d'un pis i vaig veure com els milicians deixaven les armes i marxaven fugint, i va haver-hi un quart d'hora que pel carrer no hi havia ningú. I després van començar a entrar les tropes del Franco així, I deien, Catalunya va ser lliure durant un quart d'hora. Però van marxar uns i encara no havien vingut uns altres. Bueno, però en aquell quart d'hora estaven tothom amb els collons aquí. No, i ningú es movia de casa, miraven per les finestres així, que no disparés algun tir o un tret o el que sigui. Bueno, estaria molt trista. Però en canvi la transició no va ser bastant alegre. La transició van passar moltes coses molt boniques que després s'han tornat a perdre. S'ha tornat a posar la llosa de plom més bonica que l'altra, més neta, potser inoxidable, saps? Però amb la capa aquella, saps, que hi és igual o millor, més dissimulada i per tant pitjor. Bé, doncs l'àmbit no està explicat. I la caixa és la cosa més estimada de mi de totes, quasi bé. Jo soc un especialista en la caixa. La caixa és una paraula hindú, que se sol traduir per éter, no en el sentit d'allò que et posen per dormir-te, sinó un principi que hi havia en la filosofia i en la cosmologia grega, romana i medieval i tal i qual, que era la quinta essència que deien. Hi havia aigua, foc, aire, terra i éter. Bueno, éter està lligat amb l'aire? No. Per això és la cinquè. Era la quinta essència. La quinta essència. Per això diu la quinta essència d'una cosa, doncs ara us parlaré de la quinta essència del model. M'enteneu? Com te diverteixes, tu? Doncs això era perquè l'Aristòtil havia dit que en el nucli central estava la terra, després a sobre hi havia l'aigua, els mars, però a sota hi havia terra, a sobre hi havia l'aire, i llavors el foc, que eren les estrelles, tot això, no? Llavors, més enllà hi havia l'éter. És a dir, que era la quinta essència. Bé, això a Occident arriba perquè ho tenim més o menys, de l'éter. Que és curiós que aquest éter es discuteix fins a l'Einstein, eh? És a dir, hi ha tot l'experiment de Michelson-Morley per demostrar si hi ha arrastre d'éter, si hi ha arrossegament d'éter o no, si la Terra mou l'éter. És a dir, l'éter era una substància tan subtil que no se sabia segur si tenia una certa materialitat o no. I llavors, clar, si la Terra, si això, on no hi ha res, hi ha éter, que això també es deia, però en els segles següents, es deia que l'éter omplia tot, i que la llum vibrava en l'éter, es deia. Això ho heu sentit, suposo, que sí? Doncs aquest éter, que es veia físic, però que no se sabia què era, doncs vam fer un experiment a veure si la Terra va moure, es clava molt de pressa, feia remolins d'éter, i llavors la llum tenia problemes, perquè l'éter es movia. És a dir, quan la llum atreveix l'aire, per exemple, es mou, i no sé si ho heu vist, per exemple, allò de la carretera, que quan està molt calenta tot talla, és perquè l'aire fa moure la llum. Doncs si hi ha éter, que és el bàsic de la llum, és on vibra la llum, és a dir, tu et pots moure per vibracions teves, perquè la sang et fa bellugar o perquè et bellugo, no? Doncs l'aire fa bellugar la llum, però també molt barroera, l'aire, perquè està allà entre mig i enrere i tal, no? Però l'éter és la substància de la llum, i per tant el que vibra la llum, no?, segons la tradició. I llavors, a veure si es movia aquest éter, a veure si era matèria o no era res. I l'Einstein, i abans que l'Einstein, el Michelson-Morley, l'experiment aquest, doncs intenten demostrar que l'éter no és res, és a dir, que se l'han inventat i que no existeix. I llavors pregunta, i on vibra la llum? I llavors, o no saps on vibra, o no vibra, però sí que vibra, o què
massa. I de fet el que va fer Einstein és convertir l'éter, és a dir, el que ell en diu l'espai corp és l'éter. És a dir, va substituir un éter material per un éter geomètric. Però no deixa de ser un éter, perquè tot això són variacions del camp electromagnètic, és a dir, la variació electromagnètica d'un camp. I per tant, doncs hi ha un substracte, no? Bueno, és igual, és una història molt llarga d'Occident. I, no? I qui va dir que la matèria és l'éter embrollat? Jo. També els russos. Te vol dir els russos, que ja són dos. El camp unit, també. Sí, el camp unit, va. No, no, és que ja ho he dit perquè he llegit coses, no és que m'ho hagi inventat, no. Però és una expressió, no? Que jo, segurament ho diuen altres. Però és que el que passa és que oficialment l'éter no existeix des d'Einstein, saps? Però resulta que jo crec que sí que existeix, igual. Perquè és la substitució d'espai per camp, tots són camp, són camp electromagnètic, camp gravitatori, camp fort i camp fluix. Són les quatre energies, les quatre interaccions que hi ha, no? Doncs totes tenen cada un el seu camp. I a més, aquestes han anat, les teories de gran unificació s'han anat juntant dos, després d'aquestes s'ha juntat aquesta, ja només falta una, i el dia que hi hagi el camp unit, com ha dit ell, llavors seria, això seria l'éter únic de totes les coses aquestes. Però bueno, és igual. Diuen algú d'això, un llibre que tinc allà, l'éter seria d'on surten els quàntums. Sí, exacte. La pasta original. El camp originador dels quàntums, algo així. Sí, sí, el sustentador dels quàntums. Doncs, però la paraula caixa ve de l'Orient, perquè allà no és per via física que ho han assolit, sinó per via psíquica, per via mística, etc. I ells diuen que hi ha tres classes de matèries, la matèria grollera, la matèria subtil i la matèria causal. I aquestes matèries no tenen res a veure amb les nostres matèries, perquè són matèries místiques, matèries que s'experimenten místicament. Nosaltres místicament pensem en la Mare de Déu i Sant Josep, bueno, això ho dic una mica en broma, i ells pensen en matèria, no? I llavors fan coses rares a la matèria perquè la dominen per la banda de dintre, per la banda subjectiva, perquè la matèria també té ànima. Això la gent no ho sap aquí a Occident, però resulta que sí que és així. No, almenys els orientals ho diuen i jo també ho dic, això sóc oriental. Doncs... doncs aquesta matèria és més subtil, l'última matèria també es tradueix per èter, però ells en diuen a caixa, d'aquesta matèria subtil, bàsica, que està a darrere de totes les coses. I l'etimologia de caixa? Doncs no l'he buscada, no ho sé, la busquem, a veure si la trobo, que no és fàcil, perquè no tinc... Bueno, hi ha a la universitat i un diccionari de sànscrit que podia buscar, però jo no, aquí no ho tinc, però ho buscarem a veure si la trobo. Doncs fixeu-vos que caixa ve de mística i ve de Ecumene. És a dir, Ecumene, diríem, seria la ciutat espiritual. És a dir, la bona entesa dels esprits, l'Ecumene, dèiem, recordeu? Mm. Llavors, la mística mundana és l'Ecumene i la mística plàsmica és la caixa. I la caixa, doncs, aprofito per dir-vos-ho, considero que tots la tenim a l'abast contínuament, i l'hem experimentada cents de vegades però ningú ens ho ha dit i per tant no la tenim identificada des de fora i per tant no la tenim guardada en memòria, sinó que és una cosa que ens ve de tant en tant. No sé, alguna vegada l'any passat us vaig explicar una miqueta això, que et poses molt així, molt tranquil, molt tranquil, molt relaxat, molt relaxat, molt relaxat, i de sobte puja una cosa, puja una espècie de vibració que a més és com un orgasme, diguem-ne, és una cosa, l'experiència. Per exemple, en el ioga, el shavasana, que és l'asana, és a dir, l'exercici, la posició del cadàver, això sí que ho heu fet segurament, estirar-vos a terra, no? Posar-vos en pla i repassar tot el cos, relaxant tot el cos i tal, i de sobte noteu que caieu. És a dir, passeu d'una situació grollera a una situació subtil. I aleshores, caieu vol dir que feu el mateix que fa la llum, que és caure. És a dir, la llum... no està enganxada ni al planeta Terra ni al tal ni igual, sinó que està navegant sobre l'éter. Doncs aprendre a navegar sobre l'éter. És a dir, tots som éter enrotllat, per tant desenrotllem-nos i som... estampar tot roda, tot... I la gent té por i torna una altra vegada. Doncs deixar-se endur per això i llavors veuen que ja no cal. Podria ser aquesta sensació com la vibració de les neurones quan no tenen un principi ni un final, sinó que estan inactives i aleshores... Com a mínim és això, probablement hi ha més que això, és a dir, també ens arriba de les coses cel·lulars que no són neuronals, però com a mínim és això, és a dir, la primera baixada que et trobes, és a dir, jo defenso que el que en dic metazoa, el nivell metazoic, que el traduïm per individual a nivell humà, però
la vida, primer hi ha les cèl·lules, els unicel·lulars. Llavors els pluricel·lulars no són més, els vegetals no són més que unicel·lulars amuntegats, més o menys organitzats grollerament. Però l'organització profunda passa amb els animals. I els animals es distingeixen dels vegetals i de les cèl·lules voltes en que tenen nervis, que tenen neurones. Per tant, l'evolució de tots els animals, aquella subdivisió en 10 de l'etapa aquesta metazoica, aquesta subdivisió en 10, és millorament i integració de neurones. Per tant, baixant des de lo social, perquè de fet l'home viu molt, encara que sembli individual, viu molt social, el llenguatge social, els usos socials, doncs, i per tant no és tan individual com sembla. Però a que et tanques sobre tu mateix, fas el mort, et trobes, primer de tot et trobes amb una xarxa nerviosa impressionant, i ja diluir-la d'aquesta manera que has dit tu, que està molt, molt ben dit això, és una cosa per experimentar, és a dir, perdre la polarització dels nervis, que en compte, que en compte, la jerarquització que torna a ser la ciutat, no sé si m'enteneu. Que passes de nivell animal a nivell vegetal. No, però sí, per dir-te del nivell animal, diguem-ne, estem polaritzats, estem jerarquitzats. Passes del cervell, del central al parasimpàtic. Sí, però més a baix tot, i que a més que no tingui més importància ni el central, ni el parasimpàtic, ni l'ortosimpàtic, ni el somàtic, ni res. És a dir, que tots, és a dir, que es fa com un mar de vibracions nervioses en què tot es comunica amb tot. Perquè es fa de vacances, o les neurones estan de vacances i vibren. Vibren. Exacte, d'una manera... No tenen impulsos, que, sí, no, que els ordenen d'entrar i arribar al cervell. I cada neurona aporta a la xarxa la seva creació d'energia nerviosa, i l'energia nerviosa balla d'una manera indefinida, manera caòtica, entre tot el sistema nerviós, incluïda les coses més elementals i tal. És a dir, això jo recomano estudiar l'evolució del sistema nerviós, això ho faig amb unes... Aquí veureu que posa el cos humà. Oi? Ara permeteu això, la falta publicitària. No, és que aquests anys s'ha fet i aquest any, per exemple, les piscines aquestes en els temes del plan no hi és. El cos humà. Però, per exemple, a veure, suposo que per què apareixerà, el cos humà, veieu aquest d'aquí? Això ho ofereix, no està concretat cap dia, però ofereix sempre fer cursos d'això. Tinc un grup que ho estem fent des de fa temps que no està aquí. És a dir, que fa 30 o 40 anys que el tinc, aquest grup. I anem fent moltes coses i ja estem amb això. I tinc aquí això, els de la casa ja ho saben, tenim una espècie d'esquema enorme amb tot l'estructura. No, el tenim per aquí, està allà dalt, no sé. Doncs un esquema enorme tot empalmat amb tot el cos humà, tota la xarxa nerviosa. Els informàtics diuen també que ha caigut la xarxa. Que ha caigut la xarxa? Sí, sí, sí. He tingut que anar perquè s'ha caigut la xarxa. Caigut la xarxa. Els informàtics és una paraula que acostuma a utilitzar. Sí, sí. Però vull dir que llavors resulta que... L'ordinador s'ha deprimit. Sí, però això la gent que no està acostumada a fer-ho li costa molt. Perquè sempre hi ha centres que quan un centre aconsegueixes relaxar-lo, l'altre pren el relleu. Hi ha tota una colla de seguros. Inclús et diré que aquesta baixada, si la fessis ben feta, potser t'aturaria el cor. Perquè el cor és una direcció de l'energia nerviosa en un sentit determinat. I els moviments peristàltics de la digestió i mil coses més, no? De la sang i tal. Hi ha uns mínims que segueixen fent el seu camí, no? Però fixeu-vos que llavors si entressis en aquesta espècie de situació, que ja ho he fet moltes vegades, i baixessis amb cura per no desfer les jerarquies imprescindibles per la vida teva, a no ser que vulguis morir-te. Si vols morir-te, tranquil·lament et mors i has acabat, no? Però si no et vols morir, doncs deixes algunes coses que no les toques, vas guiant aquesta baixada. Igual com els metges estan aconseguint baixar la temperatura de manera harmònica perquè no et congelis, no t'engustipis i arribis a ser congelat, diguem-ne, perquè puguis durar uns quants anys així congelat, no? En vida latent i coses d'aquestes. Però això també és una cosa, és un altre camí que el fan els ioguis de l'Índia, és un camí interior, i arribes al mateix. Llavors arribes a les arrels de totes les activitats nervioses. És a dir, que el fetge funciona per una xarxa nerviosa, l'estómac té una xarxa, un gangli allà, que és el plexe solar, que diu que és el segon cervell del cos humà, etc. Llavors pots curar-ho tot, perquè vas a la base i desfas totes les coses enredades i pots curar-les. El que passa és que hi ha coses que s'han espatllat tant que s'ha trencat l'estructura. I si no hi ha manera de refer-la, llavors amb allò hi ha un altre remei. És curiós, per exemple, els miracles tradicionals. Doncs un paralític el feien caminar, però un manco no li feien sortir el braç.
Això és Rolfing. Què? Això és Rolfing, l'està explicant. No sé, potser sí. Hi ha una doctora que ha fet una tècnica de massatges, no sobre els muscles, sinó sobre els tendons. Llavors, el que te fan és que quan tu passa alguna cosa al cos, te queda, el que te queda encarcarit són els tendons, té memòria. Llavors te fan un massatge per tot el cos. Llavors arriba una persona que està assent i li fan una foto. I quan acaba el Rolfing està assent. És un canvi físic. Però no fa mans. Mm? No fa mans. No, no, no fa mans. Ah, és no, que no, pensava no. Que deies que això no. Ho feia la Rolfing. Llavors el que fa és agafar-te tots els tendons. Bueno, però això són malalties. Nusos. Són malalties que són arreglables des de dintre. Sí, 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 sí. Des de dintre, no? En canvi, hi ha algunes que, com que també depenem de les estructures, estem lligats, hi ha de tot, aquí, tot està tot posat, no? Doncs segons quines estructures et fallen, ja no en tenen remei. Que ara és que els sargantanes els hi creix la cua. Sí, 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 i tant. Però és que ara tu m'has tornat a fotre. Perquè primer volia parlar d'això i m'has fet anar a les neurones, i ara que estic parlant de les neurones em vas anar a això altre, és el que estava parlant jo. És a dir, si tu baixes més avall i no remenes a nivell neuronal, sinó a nivell celular, que és un altre nivell, deixa'm la llista aquella llista així, és aquella cosa, una altra vegada, gràcies. Estem allargant molt, eh? Si no tenies problemes, eh? No, dos quarts. No, de 7:30 a 9. Sí. Avui ja fas dues hores, eh? Un fas dues hores. I ningú ho estava. Però és tan interessant que a mi em s'ha mogut. Però acabo ja, no? Però vull dir, tots aquests nivells, aquests colorets, oi? Pots anar baixant, eh? I el metazou era, això dels nervis, era aquí. Aquí si mires, tot això és un creixement de nerviós. I llavors, les cèl·lules són aquí. I esclar, les cèl·lules tenen, per exemple, els cromosomes. No? Llavors, si tu baixes en aquesta espècie de baixada de l'energia més subtil, baixes en el lloc on es generen els cromosomes, pots arribar inclús a crear les organes. Per exemple, tots els vegetals que no tenen nervis, els vegetals el talles per aquí, el plantes i tot tira endavant. Perdó, informes TV d'aquesta setmana, fer això, com la gent arriba avui dia, mitjançant la relaxació i tota una sèrie de tècniques, a curar el càncer. Això, que diguem, també és repetitiu. Ho estan practicant a sí. L'hospital ja com una tècnica. Sí, quan jo explico el del cos humà, dedico una dedicació enorme al que em dic l'etapa vegetativa, que és l'etapa celular. No? I la gent no viu ni en l'etapa nerviosa, viu més enfora, viu l'etapa social. La gent viu projectada a l'etapa social i tot l'altre té abandonat. No? I els orientals no, els orientals tot això ho cuiden molt. I llavors, doncs, a l'etapa celular hi havia tota aquesta classe de coses, o aquestes altres que deies ara tu, que has dit, i has dit... Com curar un càncer? Això, un càncer. Mitjançant la meditació. El càncer és un control de cèl·lules. I així podíem anar parlant, podíem passar a la química. Per exemple, obtenim doncs, estats de consciència per neurotransmissors, que són química, per hormones, etc., o per modificacions d'aquestes hormones, no? Que es fa, per exemple, el ball negre aquell que fan així, que l'han copiat a tot arreu, doncs això estimula les càpsules suprarrenals, físicament, allà hi ha la cortisona, allà hi ha l'adrenalina, allà hi ha una sèrie de substàncies, no?, que es muten. És a dir, que quan tu fas certes coses, per exemple, quan t'enfades, en comptes de produir unes, en produeixes unes altres. Doncs llavors pots aconseguir canviar la química del cos. I per tant, doncs, uns resultats enormes. I això es pot estendre cap a fora, etc. És a dir, es pot baixar molt avall. És a dir, per la via de la caixa es poden fer unes coses meravelloses. El que passa és que no sabem res de res. Jo us recomano la caixa i ara aneu a casa. Molt bé. La caixa, no la caixa, eh? Que un joc de paraules, tu, no? Sí, és a dir, s'enganxa, vull dir que passa per l'eternitat. És a dir, hi ha el present actual, hi ha l'eternitat, i després hi ha el temps, que va de l'eternitat. Això totes les civilitzacions antigues, totes són cícliques, totes parlen de cicles. I la nostra és l'única que posa el temps recte. Entens? Però bueno, aquesta cosa és discutir. Saps què passa? No discutir, vull dir, és que ho tinc molt treballat, això. És a dir, els actualment doncs, es fa una espècie de corba així, que jo tinc l'esquema aquest ja molt treballat. Sí. És a dir, aquí et poses l'evolució de l'univers i aquí et poses els anys, la cronologia. L'univers fa així. És a dir, al principi, en els primers minuts de l'univers, es millora molt en poc temps. Avui dia també es millora molt en poc temps. I després va passar un temps llarguíssim, però és molt més llarg que això que poso aquí, que és el temps de les estrelles, en què 15.000 milions d'anys no passa quasi res. Esclar, llavors, això i això coincideix.
Entens? Llavors s'ha fet això a partir d'aquí. És a dir, s'ha agafat una cosa de la naturalesa, que és l'estabilitat enorme de les estrelles, i que, per això nosaltres el calendari està basat en el Sol. No? És l'estabilitat enorme del Sol, la regularitat enorme de la relació Terra-Sol, Lluna-Terra, Lluna-Sol, etc. No? I d'una cosa que només és veritat en aquest tros, ells en fan tot. Yeah. I aquí se'ls escapa, aquí se'ls enreda. És a dir, la noció de temps que s'ha inventat en aquest tros, que és bona per aquest tros, ja no és bona per aquest tros. I tampoc és bona per aquest tros. Llavors jo això ho lligo així i faig una rodona. M'entenem que ho vull dir? Però això és perquè, en comptes de fer a partir del temps explicar la història, el bonic és explicar el temps a partir de la història. És a dir, el real és això, no això. Yeah. I d'això s'extreu això d'aquí, però això no és extrapolable aquí i aquí. Llavors... És com dir, un cotxe va a 100 per hora, no? Però quan arrenca no, i quan para tampoc. Sí, exacte, una cosa així. Una cosa entre mig, una cosa així. Sí, sí. Aquests punts són raríssims, no? Sí. No, és que havíeu dit que les generacions en temps havien fet el temps cíclic, sí. I aquí, com ho feu vosaltres? I vostè com ho fa aquí? El cíclic? Vostè? Ah, té raó. Vostè deixa jo, no? Sí, ja et fotré, ja et fotré. Per això el que t'estic dient, que això és un pas del temps, i això és una fugida del temps, no? Ah, llavors el que faig és corbar aquesta cosa d'aquí, així, i llavors això queda així, i llavors fa així, diguem. I aquí li poso l'eternitat tancant, és a dir, hi ha com quatre formes de temps. La coneguda, que és la tangent aquesta, entens? Aquesta d'aquí, que és la quàntica, aquesta d'aquí, que és la humana, que ja va massa de pressa, i la gent és burra perquè segueix comptant la vida, amb criteris solars, amb criteris d'estrella, yeah. I resulta que no, tot va tan de pressa que tots van en bojos. Ah, és que no es pot viure amb aquesta acceleració, home, perquè t'estàs agafant un barem equivocat, nano. Yeah. En el moment en què oblides el barem aquest, se't fa tot feliç, se't converteix tot en meravellós. Oi? Perquè el nostre barem no hauria de ser un altre. Exacte, és aquest, és a dir, un perpendicular a la noció clàssica de temps. I aquesta noció de perpendicular, que és la noció humanística de temps, que és el temps humà, i aquesta també que és perpendicular, que és la noció quàntica de temps, empalmen amb l'eternitat, que l'occidental no existeix, creu que no existeix, vull dir, no sap què és. Llavors surt un cicle, aquí surt un cicle. Més enllà de la velocitat de la llum. Sí, que està sortint, està sortint això, amb l'EPR, amb l'experiment aquell. Bueno, ens hem anat molt lluny del que volíem dir, però vaja, per culpa d'una intromissió lateral. un atac de flanc. On has connectat avui d'aquest? No són bromes. On has connectat? Avui no he connectat, estava sense connectar. Ah, molt bé. Espera't aquí, estem parats a l'acabar el 2, em sembla més o menys, una mica abans, però és que jo estava intentant, doncs, manegar-nos. És a dir, l'altre dia deia que havíem après i tu tindràs d'adaptar-te molt, perquè no vas venir l'últim dia, que no. Doncs, a base d'aquesta història, aquest moviment aquí, vam quedar amb això, no? Que sí. Surt, però es torna a entrar, etcètera, etcètera. Bueno, aleshores... jo ara vull transmetre-us una qüestió d'agilitat. Avui és el dia, diguem-ne, de taller, una mica, i per tant ens hem de saber manegar pràcticament. Un truc que ens ha servit a tots, i que el Josep la insisteix molt, i troba molt bé, és tenir domini de la bola primitiva d'aquella de les 26 àrees, que treballava amb dues dimensions corbes, o amb tres de fons rectes, amb un espai de tres rectes, doncs aquest trasto té 26 punts, no? Té 26 punts amb les seves àrees, etc. Aleshores, si li afegim una dimensió més, o sigui, de fet, allò treballa amb la dimensió objecte-subjecte, amb la dimensió teoria-pràctica i amb la dimensió fenomen-noumen. Eh? Que això ja ho sona, tot això? Va, tres. Són les tres dimensions nostres, que aquestes són rectes, són rectes així. Així, així, així. Aleshores, el que passa és que van variant, a mesura que per la superfície aquella, perquè no tots els punts són bons, són bons els que estan dintre de la superfície, però els que estan més amunt o els que estan més a dintre no valen, els tenim suprimits. Doncs, aleshores, afegir-hi una dimensió més, hi ha una tècnica per fer-ho molt fàcil, i llavors els tens tots, els tens els 80 de cop, que consisteix en el següent. Agafeu un dels 26, per exemple, el fenomen. Llavors, li busques la dimensió que va cap amunt i la dimensió que va cap a plasma.
I per tant s'hauria d'explicar que és mònic és plasma. Però és nou. Vosaltres sabíeu el que era teoria pràctica, sabíeu el que era subjecte-objecte, sabíeu el que era fenomen en moment, però no, ningú us ha explicat de moment, em sembla... Alguna incursió. El que és, doncs... Plasma i món. Plasma i món. Bé, nosaltres mateixos no ho sabem gaire, que és plasma i món. És l'última que ha vingut a la reunió, i les últimes i estan una miqueta verdes, eh? Però és molt curiós perquè, en realitat, el que es van explicar a vosaltres de les 26 àrees, sobretot era mirar amunt. No ho sabíeu, però era sobretot mirar amunt. Una vegada ho vam insinuar, però no s'hi va quedar gaire clar. Bueno, és, llavors, fixeu-vos, d'aquelles dues boles, una és la mundana i l'altra és la plàsmica. Si mireu a prop, veureu que els cartellets de les boles del mig, de la bola del mig, aquesta verda, aquí posa amunt, si ho mireu bé, aquí posa plasma. D'acord? Bueno, doncs, vosaltres no treballàveu només la superfície, sinó que treballàveu l'interior de l'amont. Perquè tingueu una miqueta més de consciència de que consisteixen els graus interns aquests, que van acostant-se cap amunt, doncs penseu que nosaltres tenim dividida la distància entre plasma i amunt en 10 parts, i aquestes en 10 parts més. O sigui, en 100. Però no entrem en l'ascent de moment, perquè això és indecent, en tantes plantes d'això, i quedem-nos amb les 10, que no és la forma normal de dividir, perquè solem dividir només per 2. Fixeu-vos que sempre entre dos posem una, entre dos posem una. Sempre posem una entre mig de vàries, no? Però subdividir tant no ho fem. I aquesta subdivisió és molt especial, tal com la venem, perquè la més general és molt difícil de captar, que és la feina que tenim aquest curs. L'especial és només per la línia de l'objecte. Plasma, objecte, món. Objecte és aquesta d'aquí, Objecte és aquesta que està aquí. És a dir, fem aquesta línia que va plasma, objecte, món. Aquesta línia del mig, aquesta, aquesta línia del mig és la que fem. I la subdividim en 10. Aquí està subdividida en 1, 2, 3, 4 parts. Té plasma. Aquí hi ha una cosa que es diu bosó. Aquí posa objecte, aquí posa una cosa que es diu afinitat, i aquí posa món. D'acord? Doncs això, en comptes de dividir-ho així, ho dividim en 10. Al dividir-ho en 10, queda 5 cap aquí i 5 cap aquí. I el punt mig, és a dir, el punt extrem és plasma, el punt extrem de l'esquerra és món, i el punt mig és objecte. Però aquest objecte, en aquesta subdivisió de 10, li diem, posem els àtoms. És a dir, cap allà hi ha tot el que està sota dels àtoms, i cap aquí tot el que està sobre dels àtoms. Nosaltres hauríem d'haver parlat només de les 26 àrees atòmiques. Cosa que no heu fet, sinó que parlàveu de 26 àrees humanes, biològiques i mil coses més. Però, per exemple, aquest món que tenim aquí, aquest món físic, el món físic que tenim aquí, doncs no és estrictament atòmic, és molecular. És a dir, que quasi bé no hi ha res amb estat atòmic, sinó que està amb estat molecular. Però el molecular ja és una cinquena part cap aquí d'aquest tros. És a dir, la superfície externa és l'atòmica i la següent, fem cinc, la següent és la molecular. Doncs bé, sempre que en la classe parlàveu de coses, per exemple, el signe, quan dèieu signe, normalment els signes són coses. La gent entén per signes coses, que els signes estan aquí baix, El signe està aquí baix, veieu aquí, aquest és signe. Doncs la gent pensa sempre coses, no? És a dir, el signe en aquest nivell és atòmic. I aquí és el signe individual, diríem, aquí, poguéssim veure un àtom. No conjunt, no un grup d'àtoms, sinó un àtom, doncs és un àtom. És a dir, l'objecte és un àtom, aquí. Entenem? I una molècula està una mica més cap aquí, més cap aquí, més cap aquí, més cap a l'esquerra. Entenem? Però aquí no té punt, No està marcat el punt. Llavors, una mica més enllà, hi ha la cèl·lula. O sigui que, món, posem-ho així, És després d'afinitat, la cèl·lula? No, més abans. Món. I aquí hi ha objecte, no?
I aquí hi ha afinitat. Exacte, és això. És això, sí. És que havíeu fet un exemple i jo recordava això. Sí. Això ho teniu tots o no, això? No. No, ja us ho donaré. Sí. Bueno, doncs ara aquí, per exemple, s'ha de posar, mireu, una, dues, tres, quatre, i cinc. Això va així. No ho veieu? Sí. Doncs aquí està ato, que no és la llet, aquí està mol, que és la molècula, aquí està cel, que és la cèl·lula, aquí està metazou, que és el ser pluricel·lular, un vegetal o un animal, metazou, aquí hi ha la col, que és la col·lectivitat, i aquí hi ha món, l'univers. D'acord? Sí, l'afinitat està entre la cèl·lula i el metazou. Exacte. I normalment, quan es parlen de les 26 àrees, no es parla de les que estan per aquí, sinó de les que estan per aquí. Enteneu què vull dir? No aquestes, que fan així, sinó aquestes que fan així. Enteneu? Que són les humanes, les socials. O les individuals. Quan, normalment, per exemple, quan s'explica la psíquica, s'explica la psíquica individual. És veritat o no? Us has explicat la psíquica social o no, aquests senyors? No sabem tant. No, una pregunta. No vau parlar de les persones col·lectives? Potser alguna vegada. No va sortir un fet. Sembla que va fer algun exemple. Però fixa't que vinia per la banda d'aquí, per la banda de subjecte. Això és la banda d'objecte, no? Però per la banda de subjecte, aquí hi haurien les persones col·lectives. Sí, jo ja s'ha citat alguna vegada, però potser no ha quedat. Però veieu, no, el que vull dir? Això és col·lectiu, no? Sí, això és col·lectiu. Sí, sí. Veu això, no? Bueno. Doncs, el que vull dir és que, en general, sempre que us han parlat de les 26 àrees, us han parlat, de, en realitat, d'una espècie de zona d'així, que està per, al voltant de món, més aviat. I tot això d'aquí queda en la penombra, tot allò d'allà, que és el nou, diguem-ne, no? I això, des d'un punt de vista objectiu i fenomènic i científic, doncs, ha arribat a Occident per la via de la física quàntica. I la física quàntica la gent no té ni idea, perquè la gent viu de conseqüències de les coses, però moltes vegades no sap les causes, no? I tota aquesta cosa, aquesta nova ona que ve de Nord-Amèrica, es diu la New Age, doncs està basada en la física quàntica. I això ni els de la New Age ho saben. És a dir, es pensen que són altres coses i tal, no? Però tot això de les medicines alternatives, dels xamanismes, de totes aquestes coses que fa Peter La Plana, doncs quasi tot ve de l'altra banda, d'una empenta que ve de l'altra banda. Que s'han ajuntat la física quàntica per una banda i una sèrie de descobriments antiquíssims que s'havien perdut a Occident i s'havien negat a Occident per via d'esprit, per via de medicines alternatives i de coses psicològiques, místiques, etcètera, etcètera, no? I tot això és tot allò d'allà. Per tant, fixeu-vos l'agilitat que us demanava jo. Poseu-vos en qualsevol dels 26 i busqueu les dues branquetes, una que va cap a món i l'altra va acabar cap a plasma. Aquí hi ha aquesta cosa fonda i aquí hi ha la mundanitat, que és la vida que tots coneixem, la vida directa, no? La vida actual, i l'altra és una, la vida que transcendent. Aquesta vida profunda, plasma mirat des del punt de vista aquest objectiu, aquí si mires en aquell començament, aquí, és a dir, aquí a plasma, no? Doncs posa el Big Bang. De veritat, no, posa el Big Bang, primer de tot. Singularitat inicial. Sí, és això. És la singularitat inicial. És el Big Bang. Doncs és el Big Bang. Però resulta que ara tu i jo i tu i això aquí hi ha en el centre, en els nuclis dels àtoms, hi han protons i neutrons. I en el nucli, dintre dels protons i dels neutrons, hi ha quarks. I dintre dels quarks hi ha Big Bang. Però el Big Bang està aquí. El que passa és que està empresonat. Però hi és. I actua. I tot es funda en ell. És curiós, això, eh? I si hi hagués manera, no només física, que és molt complicada, arribar a prop del Big Bang en física, es requereixen uns acceleradors de partícules tan grans que el seu diàmetre sigui la distància entre la Terra i el Sol. És a dir, per això encara no s'han ajuntat els quàntums i la teoria de l'Einstein, de la relativitat. És a dir, s'ajuntaran
en el moment que es toqui físicament, experimentalment, es toqui aquesta situació, es creï aquesta situació dintre dels acceleradors de partícules. Fins ara s'han aconseguit arribar fins a neutrons, és a dir, el que nosaltres en diem hadrons. Dels leptons hi ha uns que són lliures, aquests els pesquem de seguida, que són els electrons, però n'hi ha uns que són molt més complicats, que s'acosten més, diguem, a la cicatria primitiva, que són els quarks, i aquests que mai s'han obtingut sueltos. Mai. Ja no els hem pogut alliberar, encara no els tenim. Quan dieu que no s'han pogut alliberar és quan, perquè es passen els experiments que es crema, es desapareix la matèria? Bueno, això és quan dos partícules iguales, però de signe contrari, es xoquen, desapareix la matèria i apareix energia. Però això és, a veure, 1, 2, 3, 4 i 5. Això es diu radiació. Nosaltres en diem fotons, fot. Ho sento. Fotons. Això en diem plasma, igual. Plasma, fotons, i això en diem leptons. Doncs el que tu en dius desmaterialització és perquè els leptons, perdó, aquí hi ha la paraula bos, la paraula vos està aquí. Doncs, els leptons aquestos, que són el que normalment la gent que sap, els electrons i els neutrins, i però també ho són els quarks, però aquests no es veuen encara, no? Doncs és l'última matèria. I això, que en realitat també és matèria, però se'n diu energia. Se'n diu la llum, es considera no material, però és material, el que passa és que és una matèria energètica, entens o no? I la desmaterialització es passa d'aquí a aquí, d'aquí a aquí. D'acord? Encara no és estar aquí. I és curiós, no sé si algú coneix una miqueta la teoria de l'Einstein, entre parèntesis, qui m'ha demanat gravar? Ah, tu hi estàs fent, perdó. Doncs la teoria de l'Einstein és una teoria basada en la velocitat de la llum, a la constant de la velocitat de la llum, sabeu això, no? És a dir, que l'Einstein el que ha treballat és aquest territori. I en canvi els quàntums han treballat més aquests territoris. I aquest. I aquest. Però aquest no s'hi ha arribat, és una conjectura, i l'únic que es passa com a màxim és d'aquí a aquí. De matèria i energia. Sí, de matèria i energia. És que podríem dir de l'esperit atòmic al fotó, ja. Això mateix, jo diria d'energia lliure a energia entretinguda. Entretinguda, sí. Que és la matèria. És la matèria. No riguis, que la paraula entretinguda, quan érem joves volia dir una altra cosa, però tu no la saps, tot jove. Em sona bastant. Sí, però em vas anar. Bueno, doncs més o menys està vist això, no? Més o menys, una mica. Però això és la via física, experimental, tecnològica, etc. Fixeu-vos que tot això mira cap a la tècnica, Recordeu que això està, veus, aquí hi ha tècnica i ciència, no? Aquí hi ha tècnica, aquesta és tècnica, i aquesta és ciència, no? Aquesta és ciència, a veure que no l'encerto, ara. Aquesta ciència, aquest és objecte, aquest és signe. És a dir, estem remenant per aquí. I aquí igual, ciència, tècnica. Acostumeu-vos a pensar tècnica no només cap aquí, sinó també cap aquí. Què hi ha aquí? Aquí hi ha economia. És a dir, la tècnica va parar economia. De fet, la tècnica humana és economia. És a dir, des del neolític, la tècnica, doncs, hi hagués el paleolític. Era per fer economia, no? En canvi, aquí què hi ha? Acció. No sé si us he parlat del quàntum d'acció de Planck. El quàntum de Planck és un quàntum d'acció. L'acció. Alguna vegada. Doncs aquí posa acció, no? Doncs, veieu, tècnica té una dimensió cap aquí i una dimensió cap aquí. I totes, Objecte té una dimensió cap aquí i una dimensió cap aquí. Ciència té una dimensió cap aquí i una dimensió cap aquí. Ho veieu o no? Llavors, aprendre's això és un exercici. Que jo us el recomano. Si us recomano, que això no ho tenim fet, nosaltres no ho tenim, no costaria res fer-ho. Sí, l'espera aquesta. No, sí, però vull dir una llista per portar la butxaca, i en el metro, saps? A veure, què d'això, amor, què hi ha cap amunt i què hi ha cap a plasma? Endavant. Hola. Hola. Jo no sabia que havia vingut, però vaja. Vagi bé. Adéu. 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 Doncs, enteneu això, aquesta cosa? A més, això no només un plan mnemotècnic. El últim dia jo els anava dient, amb la dimensió muntana i la dimensió plàsmica, i citava dos conceptes i que començava a passar l'anunci. El que passa és que, com que tot, fixeu-vos que llavors surten
26 que teníem, 26 cap a bon, 26 cap a plasma, més món, més plasma. I sumeu això, dona 80. Per tant, ja les teniu totes. Esclar, el que passa és que totes aquestes altres, que fins a 80, que no són les 26, no sabeu ben bé què signifiquen. I això és el que anirem treballant en el curs. Ens anirem acostumant. D'acord? Però ja teniu una manera, diguem-ne, d'entrar. Estan relacionades sempre sí. Amb la matriu, que és la... Aleshores, els orientals havien arribat fa mil anys a distingir aquest tipus de diferents nivells de matèria per via mística, per via perspectiva, sense ciència, sense tècnica, sense senadors, i parlaven de diferents nivells, o sigui que ells havien arribat intuïtivament a l'origen de l'univers, igualment. Els egipcis, per exemple, tenen 10 nivells entre fenomen, art, no, perdó, entre món, aquí hi posa intenció, aquí hi posa subjecte, i venim per la banda d'aquí, subjecte cap aquí, dintre, que no sé què posa, ja no me'n recordo, felicitat posa, i plasma, no? És a dir, tot aquesta, el que nosaltres tenim occident per una banda, ells ho tenen per l'altra, els egipcis, si això la tesi doctoral ho he posat jo, això, unes quantes d'aquestes, això, en el llibre dels morts, famós de l'Egipte, doncs hi ha tots aquests passes, oi? I això a Occident, els culturalistes occidentals que estudien les altres civilitzacions, els antropòlegs, tal, doncs diuen que són doncs, pràctiques iniciàtiques, que dèiem, és a dir, la iniciació de la persona humana per passar d'aquest món a l'altre món. Oi? Doncs, és a dir, jo sóc de l'opinió, una opinió molt bèstia, i ja us diré coses molt bèsties, que tot això d'aquí és el que nosaltres en diem mort, i tot això que en diem vida. És a dir, què fem quan ens morim? Ens desintegrem i anem a somàtoms i anem cap enrere, i llavors passa el que passa, no? Que tota la consciència d'aquí es perd i només queda aquesta d'aquí, no? Però que la gent es pensa que és mort i no és mort, és una altra forma de realitat tan viva, o potser menys, que no pas aquesta. Enteneu? Aleshores, doncs, els egipcis, el llibre dels morts, és un llibre que la gent es pensa que és un manual de funerària, d'unes litúrgies funeràries, i no és res d'això, és la iniciació a la mort a aquest món per reneixer en aquell. És a dir, la resurrecció cristiana està copiada dels egipcis, que em deien, no deien resurrecció, em deien una altra paraula que la tinc per ahí, ja no me'n recordo, però és semblant a resurrecció, que és equivalent. I Sant Pau, per exemple, parla del cos material i del cos espiritual. Del cos de llum, també diuen, que és radiant. Estem a l'etapa aquesta, no? Del cos radiant. És interessantíssim. I llavors, una de les coses meravelloses d'aquest model és que dona tanta importància aquesta com aquesta, diguem-ne, aquesta part com aquesta. No? I aleshores, doncs, permet aquí exercitar-se en una cosa que quasi no ho fa ningú. I que hi ha gent que ho fa venint d'altres cultures, o venint de la física quàntica, perquè no sé si sabeu que els físics quàntics més avançats tots van tornar místics, van tenir contagis per aquí a darrere, aquí estava com tallada la mística i per la banda d'allà la van empalmar per darrere, no? Doncs tot això, que són pocs encara els que ho fan, doncs, o que saben que ho fan, perquè hi ha molts que potser que fan d'altres civilitzacions i tampoc saben ben bé què fan, tampoc, però ho fan, no? Però no ho tenen lligat amb el nostre, hi ha xocs, eh? És a dir, hi ha baralles, hi ha desqualificacions, això que passa ara que per exemple, a la Plana s'ensenyen totes aquestes coses i en cap universitat no s'ensenya. Totes les universitats ho desqualifiquen, això, l'acadèmia, l'acadèmic, no? Hi ha unes incomprensions, i viceversa, perquè a la gent de la Plana importa un blau el que s'ensenya a les universitats, també, bastant molt, no a la gent de la Plana, vull dir, els que passen per la Plana, els cursos aquestos, no? Ningú, per exemple, que sigui el com se diu, l'astròleg, l'Albert, que jo sàpiga, no té cap interès en que la universitat, en ficar-se en la universitat, fa el seu. I la universitat va per allà i allò per aquí. Digo jo, no? Una mica. Home, si no, no se'n pensa els actes. Bueno, és a dir, hi ha incomprensions d'uns amb els altres, dels altres amb els uns, incomprensions o no saber com resoldre. El curiós és que amb aquesta bola, la capacitat d'informació que et pots manejar en un sol moment. O sigui, perquè si nosaltres estem avançats a món i ens agafem el llibre de les morts, o sigui, tens, diguéssim, les dues boles, a més cada punt... El llibre de les morts aquí, no? I és una capacitat d'informació que pots manejar en un moment que... Sí, sí. A més, allò que dèiem del pol sort, nord i sud de l'imant, és a dir, relacionar dos punts qualsevol d'aquí, es poden relacionar per infinits camins.
tots aquests camins, vull dir molts, no? En totes direccions. Quan normalment la gent només en veu un, i lliga o xoca, segons hi hagi problemes. Ara que sí que parlàvem de l'astrologia, jo me'n recordo que l'Albert i tu i jo, a l'estiu passat aquest o l'altre, vam estar discutint una miqueta sobre això, i ell arguïa amb arguments de ciència, i l'altre deia que el seu era científic, i ell li deia que no. Recordes, eh? Uh-huh. I és que quan ell diu científic, no diu el científic que diu ell. Perquè la paraula ciència té una dimensió mundana i una dimensió plàsmica. I l'Albert entén la plàsmica, però no li interessa la mundana, ni creu massa. Més aviat es desprecia una miqueta, a Barcelona, des d'allà a la Plana. Els pobres deixats, que baixarà el foc del cel, és que m'agrada qualsevol dia. Home, això ho exagera una mica, però baixa. Però que allà hi ha l'aristocràcia, de la saviesa. De la saviesa. Els de Can Fanga, els de Can Fanga. Però bé, pugeu. Sí, i vosaltres baixeu, molt maco. Això vol dir que... No, és que hem fet una simbiosi, hem fet una simbiosi. Però aquesta simbiosi... Això vol dir que estava la funció, sí, que a poc, però això els agrada a mi, i m'agrada a mi, entens? I m'agrada pujar a mi allà i tal. És dir, aquesta bola és terapèutica, és dir, permet juntar coses que abans no se sabien com juntar. I hi ha coses entrebancades, vull dir, que aquí estan posades com si lliguessin, però a la pràctica no lliguen encara, perquè no se sap com lligar-les. Com el nostre cervell, teòricament tot podria conjuminar-se amb tot, lligar-se amb tot, però no. Hi ha coses tan bloquejades, no? I que bevent una miqueta d'alcohol es desbloquegen de vegades, no? I, oh, que bé, ara ja està resolta. Bé, doncs, ja està això. Bé, llavors, ara, perdoneu que ara us torni a fotre una mica. És a dir, això facilita les coses, eh? Aviso que el dia 22 jo no podré estar a classe, cosa que em sap molt greu, perquè jo no falto mai, però aquesta vegada faltaré. O sigui, el 22 faltaré jo. Què vol dir, el segon dia? Sí, sí, el segon dia faltaré. No hi ha classe. Jo us demanaria que féssiu classe. Sí, el segon. El 15 és el primer. El 15 teòricament és el primer dia de classe. Ah, val. Perquè ja estem en presentacions. Sí, dijous que ve és el primer dia de classe. Però el segon us faltaré. Però jo us demanaria que us reunissiu. I que els que sou una miqueta veterans, doncs us féssiu tots i discutíssiu tot això que està fent-se, que estem dient amb gent, i que féssiu exercicis, i que us moguéssiu, i tot de cap. Per exemple, veieu, aquí per exemple hi ha una esfera d'aquestes, és a dir, aquestes esferes, així, diguem-ne, aquestes esferes, no? N'hi ha dues de treballades, perquè es vegi com poden ser totes, n'hi ha dues de treballades. A veure si les trobo. I les aplicacions, doncs, per què serveix? Llavors, per exemple, aquí és la societat, veus? Aquesta és una de les 10, és la social, no? I aquí, fixa't, he posat la subdivisió, eh? És la distància entre 0,425 i 0,475. I això és tota l'esfera, eh? La part objectiva, diguem-ne, és aquí només. Però hi ha també la part subjectiva, la pràctica, la teoria, tot el fenomen, tots només d'això. Però aquesta, que té un gruix, està subdividida en 10, i una de les 10 és aquesta d'aquí, que és la família. I això és l'esfera d'una petiteta així. I està tota posada aquí, aquí està posada la paraula família, la dita així de Bressa. Aquí explico el que vull dir. Família pot ser parelles, pot ser trios, pot ser de homosexuals, heterosexuals, poden ser totes les coses que vulgueu. És la comunitat de convivència. D'acord? Doncs aquí està tot el detall de la comunitat de convivència. Fixeu-vos, eh? És a dir... La subdividim. Sí. És a dir, jo us demano que no us espanteu, però que aneu captant el que hi ha. És a dir, ara explorem el mapa, no explorem la realitat perquè és massa, no tenim temps a estudiar tot això, no? Però tinguem una miqueta d'idea d'això. Bueno. Jo opino que el dia que aquí no hi estigui podíeu fer exercicis d'això de les tríades aquestes. A veure si s'entén i si funciona i tal i qual, no? I si ho sabeu. I si necessiteu material, digueu-ho, si necessiteu còpies de coses d'aquestes, doncs mirarem. Això em sembla que aquest no el tenim nosaltres, a l'ordinador. No, a l'ordinador no, però jo puc fer-vos pel dia que ve còpia d'això per tots. Ja està. S'agrairà, oi? S'agrairà. La faig en blanc i negre perquè aquí el color només és d'adorn. Sí, sí. Pràcticament és d'adorn. Sí, sí. La resta... Sí, és que són molt més barats, saps? Sí, perquè vull dir, és que el color... Així com, per exemple, a la hiperesfera, que hi ha tots els colors, sí que és necessari,
fer un colós. Amb aquesta no cal. Però es va fer 8 com a mínim. Eh? Sí, els que vulguis. Avui la Teresa no ha vingut, però li deia... Fredeu i... I ja s'incorporen dos que ja continuen de l'any passat. Sí, això de costar res. Bé, aleshores, ara us deia que us ho voldria. Eh? És a dir, hi ha dues maneres de pintar les àrees i els punts de l'esfera que sabíeu de l'any passat. Una és aquesta i una és aquesta. I aquesta és la bona i aquesta és la dolenta. Però aquesta dolenta és la que tothom entén. Mm. Perquè és la que s'assembla a la bola de la Terra, això de meridians i paral·lels, i pel nord, i pel sud, i Equador, i coses d'aquestes, això tothom ho té. Fixeu-vos que el que tenim no ho apreciem. És a dir, si ara no ho tinguéssim, jo t'hi fes aquí classe, i us expliquem, mira, el món, la Terra, és una bola, oi? Imagineu-vos que hi ha una ratlla, oi? Que passa per tal i per qual, per Sant Cíber, i per el Quito, i per no sé on, que es diu, que li direm Equador. I em diuen, home, no complica la vida, no es complica la vida, perquè ja hi ha més palmeres i no ratlles pel món. I vostè aquí passa coses molt abstractes, això. Això ja no discuteix ningú perquè està assimilat. És a dir, tothom té una geometria ficada al cap, una modelologia, un model, un esquema mental, oi, per controlar la Terra. No teniu ni idea del que ha costat això. Per cert, t'has d'ensenyar a tu el mapa aquest de Cresques. El tinc aquí. Ah, el Cresques. Sí, tinc aquí. Sí, sí. Fixeu-vos. És que es val la pena per veure com la humanitat ha suat per arribar a una cosa que ni a ningú aprecia de tan assimilada que té. Aquest atlas és el primer atlas, l'atlas català. És un atlas impressionant. És el primer del món, eh? És el primer. El primer atlas. Llavors ell té el mapa és només és un trosset petit, que ja està molt treballat. L'Atlas és només això. L'Atlas és això, és això. Això és l'Atlas. Ah, aquesta és la foto que hi ha. Sí, l'has vista, segurament. Sí. S'han fet moltes reproduccions, sí. Bueno, aquest Atlas tens una part d'escriptura, una part d'astrologia i de calendari perpetu, i després, pròpiament, el mapa és això. Aquestes dues, 4, 6, 8. Doncs aquí no hi ha meridians i paral·lels, perquè encara no ho sabíem. Que no estàs com el feia. Ah, doncs mira, com nosaltres, a base de constel·lacions. Veus? Mira, aquí hi ha una estrella. No la veus? Aquí n'hi ha una altra. Veus que hi ha totes ratlles que les lliguen? Aquí n'hi ha una altra. Hi ha unes quantes estrelles. Allà ho explicàvem, clar. Funcionàvem amb el calendari perfecto? O que poguéssim moure amb el mapa aquest? No ho sé massa. No, el millor eren independents, eren com coneixements independents que els ajuntaven. Però és curiós que aquí no hi ha ni meridians de paral·lels. Això us ho dic perquè una de les coses que a mi em faria feliç és muntar escoles noves en què les coses s'expliquin generativament. Jo ho feia amb els nanos. Penseu que disfrutaven els meus nanos. No s'ho podeu imaginar. Les famílies deien, és que vostè no sé què els hi dona perquè se'n fugen de casa i venen a vostè. I feien tot. Tenim un club de matemàtics de nanos de 10 anys, que es deia Club Ramon Llull, tenien un segell de goma i tot, una mussola així, una preciositat. Bé, llavors, doncs, aquí ho va explicant en detall. Això és una cosa molt completa, i cada mapa d'aquestos amb tots els noms i totes les coses, no? Llavors, per exemple, aquí està ampliat un d'ells, aquest, per exemple, no? És una preciositat, això, Això es pot anar a mirar, però ara no ho mirarem. Hi ha un llibre que es diu Cita Tombuctú, que té a la portada... Dos anys per fer-lo. A la portada d'aquest mapa, d'aquest atlas. I parlar que els mallorquins han fet en trànsit de comerç, eren els pioners en fer els atlas. Això es va descobrir, aquest mapa es va descobrir a la Biblioteca de París no fa massa, no se sabia. Llavors hi ha l'Atlas Furtiu, que és l'Atlas mateix, que el mateix Cresques va fer, afegint-hi totes les llegendes i les coses que no es podien comprovar. Diu que hi ha dos atles. Sí. Però això és una novel·la o és cert? Sí, però està basada en la història. És una història novel·lada. I l'Atlas Furtiu és un atles ampliat amb totes les possibilitats que de llegendes, que un mariner havia explicat això, que no es podia...
tres cues... Quina estem parlant d'això? Això, 1200, 1300, no, aquest 1300, em penso que és 1300. 1300, sí, és l'època de Joan el Caçador, o sigui, del Pere, Pere II, i esclar, pues, i això era un encàrrec del rei. I però llavors va fer l'aules a més ampliat, diu, que abans tota la novel·la és la lluita perquè de recuperar l'aules que ho roben, etc. Que allò hi ha una part de ficció, però tot està basat en fets, que, del que es coneix i del que no es coneix, llavors l'autor ja pageix el que li sembla, no? Però del que es coneix, reflecteix el que es coneix. L'autor, jo no és Josep Maria Bosch, és un catedràtic d'història. Bueno, doncs us intentava dir, no, això tot era una digressió només per dir que el que va costar descobrir aquest mètode. És un mètode semicartesià, perquè són en cada moment, com que això és quasi pla, pràcticament pla, quan és petit, doncs tens unes coordenades cartesianes, una així i una així. És a dir, això se'n diu latitud i això se'n diu longitud. I no sé si recordeu en totes les pel·lícules i tal, 30 graus longitud oest, 40 graus latitud nord, és per marcar un punt. Entenem que avui. I ho està tot controlat. És a dir, controlar una superfície esfèrica és de les coses més difícils que us podeu imaginar. Té, és mira ser el mateix que el de la quadratura del cercle. És a dir, quadrar, és a dir, convertir en coordenades cartesianes o euclidianes una cosa que és riemanniana, és impossible. És a dir, reduir lo recte a corb o el corb a recte és impossible, lo recte a lo recte, lo corb a lo corb. I aquí s'ha fet una espècie de primera aproximació, que funciona bé per les parts d'aquí, però per les parts d'aquí no funciona gens bé ni per les parts d'aquí tampoc, perquè aquí s'ajunten tots els meridians de massa junts, ja no hi ha, que s'aclari ni la bruixa o la boja, perquè no sap on senyora. I tan aviat està s'amagant, això és el que han fet ara, com que aquí, això els era igual, perquè no hi passava ningú per aquí, doncs els era igual. Però des que s'hi comença a passar, es va descobrir, per exemple, que ha d'anar des de Washington fins a Japó, fins a Tòquio, i dels burros dels avions primitius feien tota aquesta volta. Entenem que és molt més curt que així. Entenem? Doncs, una mica el Tet, per exemple, per aquí, així donar tota aquesta volta així. O venir per aquí és molt més curt, anar per aquí, s'estalvia molta gasolina. Esclar, ja es fa així. Llavors els aviadors d'aquí no saben com fer-s'ho perquè no s'aclaren. Llavors han substituït aquest dibuix, que a més aquí no hi ha res, ja s'ha de continuar aquí. Jo he posat 8 per simplificar perquè seria un merder de falles que no s'aclararíem. Llavors hem fet és suprimir això i fer una quadrícula, fer una quadrícula així. Ja. Entens? I pensen d'una altra manera, no pensen en els meridians i paral·lels d'aquestes, sinó d'una altra manera, amb altres números i tal i qual, no? Perquè no els queda més remei. Però llavors passa allò que us deia, no? Que tots els models mentals, la gent tenim un tros per la família, un tros per no sé què, entens el que no quadra, però ho fem amb una altra quadrícula. Enteneu que avui dia anem fent el que podem. I llavors les juntes no junten. Però fa, aquí resulta que... no lliga la forma de comptar d'aquesta manera que la forma de comptar d'aquesta manera. Que ho veieu? Bueno. Aleshores, això és el que aquí us he posat. A veure, on és això? Polarització. Polarització. Sí, però també hi ha una altra cosa. Així, ja us ho vaig dir de l'Euler. Allò de que cada dividir una... Ell ho deia, inscriure un poliedre regular en una circunferència, no? I només hi ha 5 possibles, que són el cub, el tetraedre, el cub, l'octaedre, el dodecaedre i l'icosaedre. Són els únics que hi ha. I llavors amb aquesta com a màxim tens 20 àrees, com el més gran de tots, que són totes iguals i regulars. Nosaltres ens ha convingut, nosaltres hem fet una cosa que no és tampoc perfecta, perquè el bo seria que cada un dels punts estigués aquí dins dels altres del tot. Aquí no ho estan, suposo que notareu que metafísica i noumen estan més lluny que no pas ideologia i síntesi. Que ho veieu, això? És a dir, que s'ajunten. En canvi aquí, per exemple, doncs, quin hem dit? Metafísica i noumen. Metafísica i noumen, i aquí síntesi i ideica, o que no sé si aquí dèiem, encara posàvem ideologia, doncs ideica, això està mogut, això fa així. No fa així.
I de vegades, per exemple, això d'aquí és exactament igual que això d'aquí. En canvi, aquí no. Aquí, això d'aquí no és igual que això d'aquí. Les àrees, aquí ho veieu, no. Llavors, no són tots iguals, perquè aquest i aquest no són iguals. És dir, hi ha tres classes d'àrees, que són els eixos fonamentals. Fenomen Neumann, teoria pràctica, que són aquests quadrats, aquests més quadrats. Això té una àrea més gran. Aquestes, no és que la tinguin més gran necessàriament, perquè si és que la tinguessin més gran, fent una miqueta així, una miqueta així, ja no la tenen tan gran. És dir, intentem que siguin iguals, però no tenen la forma igual. Va, perquè aquest és diferent. Sí. Exacte, una convertida. I aquest és diferent. Sí, però, clar, hi ha tres tipus. I a més aquests tipus són el que després en direm els punts. Si això que us he posat a colors, veieu que hi ha P1 aquí, en el 3 exemples, 3 exemples, posa P1 en verd, P2 en negre i P3 en vermell. El P4 deixem-lo perquè no n'hi ha cap de P4, allà sí, però aquí no. P1, P2, P3, un tipus diferent. Són classes de punts. Doncs aquí són aquest. Aquests són els verds, són els punts 1. Els que estan entremig de dos verds són els punts 2, que són negres. Els que estan enmig de tres verds, per exemple, teoria, subjecte, fenomen. Aquest d'aquí del mig, aquest és vermell. Aquest té una altra forma. O sigui, són tres famílies de punts, que tenen les seves gràcies, les seves coses. Per què hem triat aquesta forma de dividir-ho? Que s'haguessin pogut fer altres, eh? És a dir, si haguéssim triat, per exemple, el tetraedre, aquí tindríem 1, 2, 3 i 4. Però llavors passa que les oposicions no es poden posar clares. És a dir, com que la gent nostra està educada amb la teoria cartesiana d'eixos, doncs aquí queden molt clars els eixos. En aquest se l'oposa aquest, que és igual, és un P1. En aquest se li oposa aquest, un igual, que és un P1, verd. I en aquest se li oposa igual un P1, que és verd. D'acord? I els altres s'estructuren a partir d'aquestos. I queda una cosa clara. Però els orientals, que no tenen cap Descartes, ni Euclides, ni res d'aquestes històries, o els xinesos, o els de l'Àfrica del Sud, o el que sé, els negres, o els indis americans, el que sigui, doncs treballen amb tetraedres, amb coses d'aquestes, amb cercles, amb triangles, les trinitats famoses, les trinitats, els trimurtis, les trinitats, tot això, són formes de dividir un cercle en tres parts. En canvi, a mi m'interessa sempre dividir un cercle en quatre parts, dos per aquí i dos per aquí. Un cercle, dividir en quatre parts i afegir-hi. És a dir, el cercle són verds i negres, la superfície esfèrica són verds, negres entremig i vermells entremig dels triangles, i aquests seran verds, negres, vermells i blaus. I els blaus estan enmig del tetraedre. En aquesta octava part, que es divideix cada d'això, veieu que hi ha un blau. No sé si us hi fixeu. Hi ha 16 blaus perquè cada bola es pot dividir en 8 tetraedres. Els tetraedres, quina figura té? És això que dèiem així, és així, és aquest. És aquest d'aquí, aquest. En realitat és aquest. Aquest. Això és un tetraedre. I aquest és un tetraedre nostre. Entenc? I amb la divisió que... de els blaus. Sí. Això és verd, encara que no ho sembli, oi? Hi ha una mica de verd aquí. Sí, però això és per veure la visió dels blaus. Clar, exacte. I jo tinc d'una bola central en 8. 8, fixa't per què. Perquè parteixes així, parteixes així i parteixes així. Val. I queden 8. 8 tetraedres i per esfèric. I per esfèric. Sí, no, espera, ara ve el problema. Sí, hi ha 8 tetraedres i 8, 16, no? Per tant, hi ha 16 blaves, sí. Perquè és el cor del tetraedre. Està una mica orientat tot això. Tot això és el que dius tu, agafa informació. Després ja la jugareu, però en el moment sapigueu que hi ha tot això. Però tot això té molt avantatge, perquè és que és l'única forma que tenim de controlar una mica tots aquests espais, si no es perdríem aquí dintre. Que ho enteneu? I això està, diguem, muntat així, no així. No, perdó. Està muntat així. I no així. Per què? Perquè hem posat al mig dos privilegiats. Com aquí hi ha aquests dos privilegiats. I tot va parar amb aquests, i tot va parar amb aquests, aquí tot va parar amb un i tot va parar amb l'altre. Llavors, aquí què passa? Que aquesta circumferència és molt grossa, el meridià, i els paral·lels que són més petits. Doncs aquí què passa?
que la bola externa és molt grossa, que és el que diem és l'equador de tres dimensions, aquí hi ha un equador de dues dimensions, aquí hi ha un equador de tres dimensions, i els altres que, que estan més endintre, veieu, tenen una bola més endintre, és un paral·lel, no és un equador. És un paral·lel de tres dimensions. Però en realitat no hi hauria sempre, no? No hi hauria d'estar, en comptes d'estar, hi hauria d'estar així. Però no té sempre, no té cap privilegi, cap no té cap privilegi. Teòricament no, però en la figura sí. Sí, sí, però teòricament. Teòricament no. I a més, la prova, i això és el que us costarà de fer gimnàstica, que això volia arribar-hi perquè interessa molt, és que es pot, per això hem posat les lletres amb un pinxet, amb una, això, per canviar-les, perquè en comptes de posar amb el centre plasma i no en podíem posar teoria i pràctica. I aquesta seria la bola teòrica, aquella seria la bola pràctica. Escolta'm, aquí podria posar el pol nord aquí i el pol sud aquí, per què no? Sí, però no, però és que... No, llavors l'equador passaria pels pols actuals. O no? Sí, el que passa que tu tens associat pol i fred. Estàs no, associat pol i fred, llavors no el pots posar aquí. Però, m'és igual, imagina que diguéssim, doncs a Venezuela posarem el pol nord. I a Taiwan posarem el pol sud. Vai? O el que sigui, el que li correspon al tipus. Què diria l'imant? L'imant? El imant. Els imants? No ens tornin ximples perquè aquí hi ha un imant també, però tampoc coincideix amb el pol nord i amb el pol sud. No, tampoc. Però vaja, això és un altre tema, no? Sí, és una de les raons per les quals s'ha escollit. És a dir, la forma de tractar una cosa que no és intractable és la més convenient, la de conveniència, d'acord? I aquí ho hem posat així. Bé, doncs, només us ho dic perquè sapigueu que això pot canviar. I fixeu-vos que llavors aquestos tetraedres que estan posats d'una manera, si al centre el posessin en un altre canviarien segons com de goma, que això és el que us posava en aquell paper que us vaig repartir l'altre dia. Els tetraedres en realitat són corbs i nosaltres posem rectes perquè limiten amb un altre i com que són dos beneficis els apretem i queden plans els contactes dels tetraedres per dintre, m'explico. Per dintre és tot corb i es poden ajuntar de moltes maneres. No és que ara se m'està acabant el temps. I aleshores, jo abans que s'acabi el temps, ho deixo així plantat, això, i parlem d'una altra qüestió. Aquesta qüestió de què parlem és el material, perquè jo l'haig de preparar el pròxim dia i has de saber-ho. Entre parèntesis, aquí hi havia unes coses d'inscripció que suposo que les heu anat omplint, no? Heu comprat un pla d'aquest curs, perquè no el voleu ara abans de marxar. Bé, escolteu una cosa. Nosaltres, com que això és molt rodó, seguirem l'explicació del curs passat. Aleshores, el pròxim dia faré una lleu repassada d'unes coses del curs passat una mica convenients per seguir. I seguirem on estàvem, és igual, perquè anem a veient regions, anem navegant per aquí i viatjant. Però llavors jo el que feia l'any passat era donar-los de la tesi doctoral, que de fet és el que vam seguint. Nosaltres anàvem donant per entregues, no?, els papers de la tesi doctoral. Llavors, com que el passat ja ho tenen, no els hi dono, però a vosaltres no el tinc tot per a començar. És a dir, els nous, doncs aquí tens només el pròleg de la tesi doctoral, i si vols mirar-te la documentació, que us la podeu anar a mirar, com vulgueu. Sí? Pròleg? Jo la tesi la tinc. La tens? Sí. Tota sencera? Bueno, que havia el dia de la tesi que havia anat a cap polina. No, allò és una altra història. Allò no és la tesi. Allò no era la tesi, allò era la lectura de la tesi. Jo sé que la tinc la tesi, fotocopiada. Tota? Sí, a la sala de contrats. Clar, que bo, però si llavors no et cal. El que passa és que... És un pròleg metalingüístic. Sí, el pròleg, l'has de llegir. El pròleg de la tesi, sí. Entens? Sí. Jo puc portar-ho el dia següent? Segon dia? Sí. O no sé què serà? No sé si el pròxim dia tindré tot el material per vosaltres, per donar-vos... Quantes reproduccions n'haig de fer? Perquè ara us heu quedat 3. Per tothom o només pels nous? No, pels nous. Perquè en Donell i la Teresa Domènech venia l'any passat. Venia però faltava molt. I aquesta vegada va venir el dia passat. I crec que seguirà venint, però avui... És una persona que sol faltar. Llavors, de nous, són ells, l'Agustí, el Jaume, el Xavier i el Roman. Quatre. Cinc.
4 i la Teresa. La Teresa ja hi venia l'any passat, perquè em sembla que era la de Llou i la Montserrat Jornet ja també em venia. Bueno, llavors, quan continuem donant, perquè l'any passat els hi vaig donar prou per anar fent, sí. Per anar fent una mica més, sense donar-los res. I per tant, 1, 2, 3, 4, em sembla que són 4, perquè la Teresa em sembla que el té, bueno, l'any passat. De nou? Molt bé, doncs ja està, això ja està. És que, doncs està patint per això. Aleshores, el que falta per explicar d'aquí, llegiu vosaltres a veure si ho descobriu, com si fos un jeroglífic, o un monograma, o una cosa així, doncs, a veure si ho aclareu. De fet, no és res més que el que hem estat dient una mica sistemàtic i res més. I llavors, doncs, inclús, doncs, pregunteu i els pròxims dies també pregunteu, interrompeu, el que sigui, eh? Que l'interessant és que aneu seguint. Tant aquest dia passat com avui, les meves introduccions són bastant eixutes. No he fet cap cosa bonica per disfrutar i per posar-se-la bé i tal, perquè sou gent gran i no cal tampoc anar fent això. Marketing d'aquest ridícul. És un gaudi intel·lectual. Ja sóc que, perquè no fas com més publicitat, ja sé. Ja has millorat molt. No, però el que vull dir-vos és que en el curs el que intentem és navegar per tot aquest món. I, esclar, simultàniament anirem fent això, és a dir, filosofia del model, no? Però l'interessant és bellugar-se pel model i aplicar-lo i calçar-lo en la vida, i això és el que és important, el que és maco. Una pregunta, el que es va dir que el divendres seria com un taller, de posar coses en pràctica, diguéssim? Sí, això jo ho mantinc. És a dir, jo mantinc que el divendres jo estaré aquí i la gent que vulgui o practicar el model en el seu conjunt, o dedicar-se a algun aspecte del model, o, per exemple, mirar tot el model des d'un aspecte, tot això. Sí, doncs això aquí es facilitarà. Però l'interessant és que llavors l'inici la porta interessat. Entens? No, que vulgui el que vulgui, i llavors ja ho discutirem, i si hi ha algun grup que es pot muntar perquè fan coses que s'ajunten, que són lligables, doncs esperar. Si no, però és d'estudi, no tant com, per exemple, dir jo vull muntar no sé què i logísticament com ho podria fer, per exemple. Sí, això, sí, també. A veure com surt. Perquè tot això, penseu que encara que aquí es dona tants papers i tantes històries, està tot verdet encara, que ara està molt poc madur, eh? Tot això, és a dir, s'ha d'anar fent, s'ha d'anar fent aquí. I a més, com que és una cosa tan vasta i tan ambiciosa, jo només intento sortir garant que el conjunt se salvi, no que tots els detalls se salvin. I els detalls s'aniran afinant a mesura que hi hagi gent que hi vagi treballant i que em digui, escolta'm, és que jo no... Encara no m'he trobat realment enemics guapos. Encara m'he trobat gent massa fàcil al meu voltant. Hi ha gent que em digui, ei, no, això no ho posis aquí, home, això és aquí, fixa't per això, per això, per això. Això de poder... Ja, ja, el coi de vegades me'n poso, oi, una mica difícil, però... Ja, a mi, aviam, si no, que també s'ha estimat tot el seu model, el que pugui de llavors dir, aviam, realment, que si no, no... Feien batalles així sense vendre... Jo l'any passat vaig estar treballant amb el tema de l'art, o sigui, la faceta de l'art exclusivament, vull dir, i tinc ja tot un treball fet de l'art. Per tant, si algú de vosaltres diu a mi m'interessa l'art, doncs aleshores ja tinc tot un bloc ja fet, que tu ja ho tens, sempre està en aquella. O sigui que el tema de l'art es pot fer moltes més coses, però hi ha un treball inicial. Sí, una altra... No, perdona, ja està clar. Hi ha una altra qüestió que no us volia dir, i és que jo recomano molt, i tu l'has usat molt, això. Ah, sí, això és vital. Clar, això va... Ho vas tirar per terra una vegada, ho vas engegar tot a l'aire. Sí? Sí, perquè estava invariat amb això. Això s'ha d'anar vigilant sempre. I vas dir, no ho sabés pas. Que no t'aniré perquè hi ha certes paraules que diuen. Bueno, és com un dicionari, oi? En què cada terme està explicat amb afins i amb definicions. Jo també em dic, els afins del 26, una miqueta i tal, exacte, el 80. I a més aquests afins estan al final, estan posats en forma alfabètica, amb el que es pot anar buscant. I això està en perpètua revisió, i a més amb ampliació, perquè només hi ha 80, però llavors aquí ja comencen, això és un altre arxiu que tenim, i comencen a haver-ne molts més, no? Així això és ampliat. Són entrevitxos d'aquestes, no? Doncs, i si ens dediquem tots a investigar, això serà. Un
menys, ja que el Jaume que va amb molta pressa, sí, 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 canviar, comentar almenys, aviam si fem canvis d'horaris o no... O... Allò de ben dir que començar a dos quarts de vuit, no? A dos quarts de vuit, això aniria millor, no? A mi aniria millor, de fet, hauríem de abans, també, no? Què? Hauríem de determinar mitja abans, clar, clar. Hauríem de determinar la propera sessió amb tothom. Clar, clar. Ho haurem de passar encara, perquè és el pròxim dia vindran uns quarts que no han vingut avui perquè ja sabien... Però ho diu això, no? Ho hem parlat. Ho hem parlat. Tu vas dir, el dia que ve no, sí, perquè encara és informatiu, sí, però hi ha l'altre a dos quarts d'avui. O sigui, el dia 15 a dos quarts d'avui. Sí, però és que hi ha molta gent que... Has d'agafar tren, no? És que em surt a tres quarts. No, però no, home, no, però... Ho sento. Tu ja hi ha d'agafar el pròxim dia, ho seria, no? Sí, és l'últim. Quina és la tercera? Quina és la tercera? Que avui es decidiria. Que avui es decidiria. Ah, que avui hem faltat gent. Sí, sí, sí. I a més no hi ha encara els que vindran. Que venen a fer molts dies de l'any passat. Clar, seran vells. Jo parlarem entre tot i tothom està d'acord. Jo suggeriria una solució. Podria ser que començar dos quarts d'avui, però en atenció a la gent que pugui dir, ah, doncs jo no ho sabia, i es presenti a les 8. És que ell insisteix que el pròxim dia s'ha de començar a les 4 de 8 perquè es va dir. Jo no crec que ho hem dit, però vam dir que avui decidiríem. Sí, però clar, hem de decidir els que som, perquè clar, no, mai hi serem tots. No, és un sistema de presentació. Clar. Jo discrepo. Però... Hi ha gent que ja continua, sí, i ell i ja ha rebut el brau, i jo... Que jo ja tant que ho tinc gravat, és amb tots, ho he sentit, i va haver molt taxatiu que es va dir, el dia que ve, a les 8, sí, perquè és informació. Però avui però... ens ha sortit una consideració nova que no l'havíem tenir present, no, l'altre dia. Yeah. I és que hi ha tota la gent antiga que no hi és. Ah, bé, aquests que van ser ni l'altre dia... Exacte, això és el que està dient. És igual, tu, sí, segur que a les 8... A veure, una cosa, els que esteu aquí, no us fa res començar dos quarts de 8? No? Però ja tenim un tanto molt gran. El pròxim dia, doncs, començarem a les 8 perquè hi ha gent que no ho saben. Des de les quarts a les 8 continues amb la presentació i a les 8 començarem. Això és el que jo suggeria, de dir, de dos quarts de 8 a les 8... Vinga, doncs, qui vulgui venir a dos quarts de 8 farem un rotllo d'aquest. Ah, sí, molt bé. Pesos, adéu. Per accedir amb això de que realment no logia... Sí. Això no sé com està l'assumpte perquè en tenim alguns i no sé com s'ha de cobrar això. Ah, perquè a més una gassa n'ha anat ell i tenia de perdonar-vos un d'aquestos i un d'aquestos aquest moment. Perquè ja anéssiu fent exercicis. Penso que això són els T3. Així fent, ara. Això són els que tenen de centre el blau. Però a més hi ha aquestos que tenen de centre el verd. Això és clar. Que són cubs. Són 8 cubs, tots regulars. És que això no són fotografies en blanc i negre, són amb tots 4 colors, saps? Això és caríssim. Això volia dir pessetes així. Ara, si poden fer fotocòpies sense colors... Sí, però jo no la recomano. Clar, aquí estan cada concepte amb el seu color. D'això, amb la impressió d'aquestes... Tens algun exemplar més? Sí. Tant amb el faig jo de fotocòpies i... De colors, te'n faràs? Sí. Sí, però són de 4 colors, eh? Sí, bueno, no, però va, clar, però és que m'encanta, no, és que si ho tens en colors és molt millor. Que sí, que sí, que tinc, ho tinc, i te la deixo. Això, tu vols? Ja, entens, ja ho tens. El dia de la tesi va repartir. Sí. No, sí. Però per aquest no sé si en tenim algun altre. Que sí, que sí. Que a veure, una casa, sí, que no pot, que li dono l'altra. Et dono una altra que tinc aquí. Si puc fer alguna foto en color, sense cap problema. Sí. A la feina... A veure... Ens hi fan envius allà... Inclús té una gran disquera d'impressores en colores ràpides també. Doncs mira, com ho voleu fer? Pots deixar. És a dir, jo us dono això. Un que s'encarregui del tema. T'encarregues tu? Ja. És el menys del teu guant d'esforçador. No, aquest no és el de terminologia. Sí. Ah, sí? Ah, hi ha dit allà unes passades. Hi ha uns dibuixos allà per acompanyar. Teniu llera dels primers, això. Sí? Ja, és la genètica, sí, dius, com, no, el mètode, o com en dius? L'hora de desfer, eh? El mètode, la genètica, i no sé, la... O, i podem fer uns quants, aquestes fundacions... Deies el manual. El manual, això. No, està inclòs el manual, aquí. Està inclòs el manual. No, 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 no. Només hi ha dos o tres cosetes. Allò, aquest llibre, sí, amb... Ara que ho dius, seria bo. Fer un llibret que tingués el manual,
i la terminologia. I en cap de tesi amb color d'aquesta sencera no en té un barat. Sí. Però amb aquesta de les carpetes grosses. Tu què vols dir això? Sí, perquè no m'agrada. Tu vols dir això? Aquesta, aquesta. No, no, aquella amb color. Aquesta? Allò són uns exemplars que es va fer especial. No, però què passa? Què voleu? No, per preguntar el que val. Això val 15.000 peles. Ens resulta així. No, no, és com una aportació a la Fundació. Exacte. Bueno, això és una aportació. No, és una aportació que s'ha tingut de suar. És a dir, això a les hores que ha costat fer-ho. Només l'enquadernació a mà ja són 3.000 peles. No, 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 sí, sí. És dir, que no vull dir-te que... Però per mi és desgraciat, però actualment és inaccessible per mi. Però per mi val 15.000 peles. I això, aquest altre no recordo si tenim. No, d'aquestes no en tenim cap. Només tenim aquest i a més està guixat. Aquí la mitjana de color està bé o cor, perquè cada gràfic d'aquesta... I a més s'ha de modificar, s'ha d'imprimir una vegada, després una altra, després per darrere, després t'equivoques... Hi ha superposicions de figures, és una cosa molt complexa. Costa molt de fer, ho sento. El que passa és que, si voleu, dintre de no sé quan, la universitat ho editarà en ser de Roma. Llavors costarà 1.000 o 2.000 peles, no sé quan. Però abans de fer vas a l'ordinador. Sí, també puc fer còpies. Còpies d'això? No, de Roma. Ah, d'això, home, no. Sí, sí, clar, però això no hi ha d'obligar. No, tenim aquest altre, sense, amb tapes senzilles, aquesta. Però està guixat, eh? No, aquesta jo hi ha alguns. Però és un color, no, però podria treure en un, no? Un color. Sí. Aquest, sí, com aquest, no? Però les dues cares. Les dues cares, sí. I no es fa molt bo. És que això us ho donaré, això que us he donat avui ja, ja és el començament. I sortirà tot sencer. Vols que te'n prepari un sencer? Ah, sí, sí. Perquè puguis reproduir-lo? Vinga, sí. Estàs segur que... La gent fa poca còpia. Però costa molt, eh? Vull dir, amagar, així, quan vas amb una cosa una miqueta. No, no, no. No, que tenen mica, costa bé. Sí, sí, home, sí, ja està. Ja busca els mètodes. Que no hi ha molt necessari, l'import revolucionari és molt necessari. Ja em toca a mi... Quan un creu que és de coses, ja s'ho fa el lluita. Doncs jo et truco, us pararé. No, a veure, són empreses que no miren la pela, és curiós, però... Preparem un exemplar, que pugui, que faci el que pugui. Perquè saps què passa? Que si fas això, m'estalvies a mi fer-vos-ho tots. Clar. És una cosa... Quan tu, què és el que et dones al final? Què pretens donar? Tota la tesi sencera durant tot el curs. Sí, sí. Imagina't, home. Sí, però és una feinada que ja és... Oh, clar, clar, clar. Seria... Això ella pot fer. Per tots, un exemple. Sí, ja n'estem a poc a poc, sí, no, que no tot algun dia, bueno, molt bé. Perquè quasi preferiríem que ens fessis tota la primera part, per exemple, tantes vegades. Va, per això, jo sempre faria a poc a poc. Ah, tu pots agafar això i dir, sí, 10 còpies, va, i després... Perquè ara t'has quedat tot allò que he donat. I no 10 còpies a tot el llibre. No, no, has sacat el de terminologia. No, no, a part de terminologia t'has... Sí, m'has donat aquella primera part. Doncs allò ja, allò no sé si està, ja ho tenen ara, però si vols fer-ho tot... Sí, no sé, o ja no val la pena, això ja ho dubtarà, perquè és el que no sé, durant 100 pàgines voltes, i que cadascú s'ho enquadrarni, suposo, no? Sí, sí, clar. No podem anar-ho, no. Tu què has dit? No, al principi d'això. Sí, el prou, el prou. En seqüència. En seqüència. És que aquí no n'hi ha la prova, aquí. Ah, no, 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 el que passa és que amb uns està per davant i per darrere i altres només està per una banda. Perquè costa molt fer per davant i per darrere, m'he cansat. Ah, bueno, clar, els fotocopiadores ara estan per dos cases. Llavors, li hem de donar una tesi sencera d'aquestes. No, és que jo ho treu. No, home, m'heu dit que m'heu donat jo trots. Ah, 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 perfecte. Jo el que faig és de fer una. Sí, una. Una converta el més ben feta possible. Exacte. I llavors li donaran el trosset i ell va reproduir. Molt bé. Per el dia que ve, que començar, necessitaríem la segona part, que és la que estem treballant, no? No li puc donar ara jo, això. Però no sé si donarà per tant. És que ho tenia jo, tenia tota una tesi així, però l'he donat a la universitat perquè faci el dia. Bueno, farem igual, perquè ara no te diu per donar-li un d'aquests no guixat, com aquest. No. No guixat, no entenc. No, perquè només tenim aquest.
no quedaria més, tot el més tant repartit. Això sempre s'ha de fer perquè aquesta impressió ahir és lentíssim. Sí, sí, ja ho tenim. Però aquest o aquest, sí. Però en canvi tenim el que vas donar l'any passat, que és la segona part. I no se li pot donar la segona part. No la tinc ni jo. Tampoc, ni sol. Bueno, jo tinc un tros, però no és un tros. Mira, és la pàgina 44, només per ells i sense figures. Ah, i sense figures. No ens posem nerviosos, ja comencem bé. No, el que faré, aquest mes de fer, serà, només les coses aquelles així, sí. Faré unes per tothom, per sí. Poder anar explicant. Exacte. I llavors li donarem bé tot, perquè no, el pròxim dia serà només una mica de visió del que han fet. Sí, sí. De les heu fet alguna cosa? Sí, sí. Jo li porto la cima que deia, la porteu, sí, no sabem més. Tu la d'ahir vas fer, no? És curiós la complexitat que té de material i no obstant estem avançadíssims. Penseu que fa 10 anys d'això no teníem ni això, ni aquests dibuixos. Tot això ha sigut una acumulació que s'ha anat fent i encara avui us volia parlar de tots els d'això informàtics, per si algú vol, perquè en el tema que preguntava no sé qui en aquest envers d'aplicació, doncs llavors necessita una miqueta la informàtica perquè i si navegar entre ministeris públics. Ja, que hi ha uns programes que ajuden, que poden representar, que ajuden a navegar l'entre mig. Ah, això també. Ja els teniu, que si no els teniu, que pots situar-te i demanar... Jo us vull ensenyar, per exemple, un és el globus i l'altre és el trigonometria hiperesfèrica. Aquí tenim el manual, per exemple, això és el manual, de... I aquí hi ha tota la part que hi ha darrere, i aquí hi ha els resultats, per exemple, mira, una circunferència, mira, aquests són resultats. Es dedica demanant tractament del model informàticament. Mira, no, passa que, saps què passa? Que a vegades un excés... I te dibuixes on no l'avisava, no? Saps què passa, Lluís? Que a vegades un excés d'informació. Ja, sí. A tabala, encara, quan no tens... Això ja m'ho ha dit la segona vegada que m'ho dius, perquè m'ho vas dir l'altre dia. I avui m'ho torna a dir perquè torna a veure que pot no caure en el mateix. Sí, perquè és que a vegades allò... Veus tanta cosa, llavors et desanimes, no? Sí, però això és tu, perquè tu t'agradaria això i saber com va. Però com que aquesta gent són més joves, doncs és una panoràmica, perquè sàpiguen que existeixen uns programes. I res més. I res més. Ja l'entren en el programa, però... que sàpiguen que si volen aprofundir, com que estem parlant de taller avui, una miqueta, sí, sí. Que hi ha els programes. I res més, de moment. Això ja arribarà el moment. I això se'ls sí, ensenya així, no. Només se'ls afegís, veus? Sí. Però no se'n suma... No els diu utilitzar tu no mai, i sol, i que tothom no te l'intro el temps, però no està... Això està bé d'aquí sempre. Però vaja, tens raó, que jo sóc una mica exuberant i tinc tendències invasives. Molt bé, senyors. Ok. No us he ensenyat aquest àvoles, que és el que més estimo, eh? Aquest àvoles no us l'he ensenyat, eh? Això és una cosa de... Aquest és el nou, crec que... Tots els viatges possibles, no? Exacte. Tots els viatges possibles d'una cap a la seva oposada. Perquè amb aquest dibuix, canviant banderetes, només pots fer que les verdes siguin centre. Però no pots fer, amb aquest dibuix, no pots fer que ni la clava siguin centre, ni les vermelles siguin centre, ni les negres siguin centre. I per tant, i això és això. Està fet a mà perquè no tenia que m'ho fes d'altra manera. Doncs molt bé.